Alright. 10 i 11, divendres. Ei. I per acabar la setmana ens visita un vell amic del programa, un germà, un amic que estimem i admirem. Guionista, creatiu, escriptor i fins fa uns mesos director del mític APM de TV3. Avui ve a fer-nos 5 cèntims de la seva quarta novel·la, La innocència dels mosquits. Jo crec que serà un best-seller, ja us ho dic ara, i si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Bon dia, Aniol Florença! Com estàs? Molt bé, molt bé. Bueno, mira, molt bé. que sàpigues que aquest programa no té secció de literatura. Doncs ojo, Que això no és biblioteca bàsica de Radio 5. Bueno, voleu que us faci una secció de literatura algun dia? Bueno, a veure, si avui funciona això, ens ho Home, a veure, replantegem. funcionarà segur perquè és la meva novel·la, però si voleu també puc parlar d'altres novel·les d'altra gent. Mira, avui ets aquí per dos motius. Un, perquè ets amic meu i una persona meravellosa. Ostres, Aquest és el motiu número 1. I el número 2 és perquè tu mateix em vas explicar en una nota d'àudio per WhatsApp que aquesta és la teva millor novel·la. He publicat una nova novel·la, una novel·lassa. O sigui, és la millor de totes les 4 que he publicat, sense cap mena de dubte, però és que és increïble, aquesta novel·la. Vale? La innocència dels mosquits. Ets un flipat. Ho dic de totes les novel·les, també, eh? Si vaig escriure la primera ja ho deia. Ja em sonava. Escolta'm, per què estàs tan convençut que La innocència dels mosquits és la teva obra magna, no? Per començar, perquè és l'última, crec que hi ha hagut una evolució, però també perquè és una novel·la que he estat patint, escrivint des de les 4 de la matinada, cada dia estava escrivint fins a les 8 que agafava el cotxe. S'ha patit molt, però jo crec que és brutal. Jo crec que està molt ben escrita. O sigui, sóc un tio orgullós, sóc un tio molt tossut. No, ja et conec, ja. Joder, i si fas bé la feina, ho saps, que fas bé la feina. També saps, quan la fas malament, ho saps, també. Sí. Llavors, la feina està molt ben feta. Què es tarda d'escriure una novel·la així? Quantes pàgines té aquesta? Aviam. Aquesta té 280 i pico, 290 de format llibre, crec que són unes 300 de Word, Sí? i vaig trigar 9 mesos, un embaràs. Un embaràs. Jo he de dir, hem passat per alt una cosa, que és, Aviam. tu et llevaves a les 4 del matí Sí. i estaves treballant amb la novel·la fins Sí. a les 8 Sí. i llavors t'anaves a treballar. Sí. Mare de Déu. Anava a treballar a senyor. Barcelona agafant la C-17, que també és una cosa de... És que és esport de risc. És workaholic, l'Aniol? No tant, he anat baixant el ritme, I a més- De fet, he deixat l'APM per no ser-ho tant. Clar, però perquè Clar. ets pare, no? Sí. Has de... Bueno, vull conciliar millor, Clar. m'agradaria treballar més des de casa, etc. Bueno, he llegit l'argument, perquè el llibre no he tingut temps. Això està molt bé que un presentador No, confessi, a veure, perquè moltes però- vegades a les entrevistes la gent fa veure que s'ha llegit el No, llibre. no. La Iel sí que l'ha repassat una mica, Jo no? he de dir que he començat a llegir-lo Sí? i em van entrar ganes de llegir més. O sigui, Home, clar. a part de que descriu a l'inici el que comentàvem ara fa un moment, una mastitis que Sí. pateix la protagonista, la Sara, Sí. i jo he de dir que vaig sentir el dolor i vaig pensar, ostres, l'Aniol, que clar, ets un home, com pots saber tan bé descriure-ho? Per tant, jo vaig enganxar-me ja al moment 1, ja em tenies allà. La responsabilitat com a escriptor és documentar-te bé. Llavors, si tens al voltant gent que ha patit mastitis alguna vegada, o inclús pots trucar a infermeres que t'assessorin amb això, pots arribar a escriure bé amb això. L'Aniol Florença va estar 2 anys aquí al Fricandó Matiner, a la meva primera etapa aquí Sí. a RAC 105, director de l'APM, un tio que està molt compromès amb els mitjans de comunicació i molt acostumat a omplir la pàgina en blanc, no? Perquè com a guionista ja fas això, Sí. i a l'hora d'escriure una novel·la doncs ningú ha escrit res abans, no? No, clar. Tens pànic encara a enfrontar-te a això de la pàgina en blanc o no? No, perquè com a guionista la meva manera de treballar és crear una escaleta primer, un argument, de manera que jo començo a escriure sabent el que escriuré. Jo mai escric sense saber el que escriuré perquè després no m'agrada el que faig. Llavors jo ja tinc una guia, per tant, després surt bastant fàcil, és simplement afegir prosa i ja està. Clar, I això d'anar guanyant lectors, perquè clar, la primera novel·la que tens ningú et coneix. Buah, és que la primera Ho novel·la- llegeixen els teus col·legues, no? Clar. La teva família. Clar. Com aconsegueixes, per exemple, en el cas de l'última novel·la que vas treure, la dels lladrucs, Sí. que no me'n recordo ara. Lladrucs de les estrelles. El Lladrucs de les estrelles, que ja vas fer una segona edició. Per tant, ara has fidelitzat uns lectors, no? Hi ha gent Clar. que segueix Aniol Florença, ja. Com Sí. s'arriba aquí, no? No, bueno, fent-te molt tossut, anar traient coses, no esperar gaire temps per treure'n i anar participant en mitjans i el que et deixin fer, i ja està. I al final fer-te molt pesat a les xarxes i, en general, això, dir que totes les novel·les són la millor. No, realment estem parlant de La innocència dels mosquits, que és una història original, plena de fantasia. Aquesta vegada la prota és una noia presumptament culpable d'un assassinat i condemnada a convertir-se en un mosquit. Això és Sí. ficció que flipes, no? Però conservant la consciència humana. Per tant, és un humà convertit en mosquit mida real, no? Sí, això passa en una illa fictícia que es diu Bojiva, que té un sistema de penes que és convertir els delinqüents i criminals en insectes. Uau. Depèn del crim comès. I això que ho fan amb un instrument del Doraemon? Amb una mena d'instrument de Doraemon, una càpsula que es diu insectitzador.
Amb un insecticitzador, que és una càpsula creada per una empresa pionera en això, i converteixen a la gent, depèn del crim, en un insecte o un altre. I la Sara, que és la protagonista, la converteixen en mosquit per un crim que no ha comès. I a més sense que hi hagi sentència ferma, no? No, clar. És una mena de dictadura capitalista estranya, que al final has fet això, entres per aquí i surts convertit en insecte. A mi m'agrada perquè el llibre també consta d'un mapa de la illa. És guapo, això, Molt guapo, em va agradar molt, Aniol. Perquè la illa és inventada, no? La illa és inventada, però la situes a algun lloc. A prop de Cuba, pot ser? És Cuba, la illa. És Cuba? Sí. Quan vaig documentar-me i buscar una illa on ambientar això, vaig trobar Cuba i la història de Cuba, doncs, tota una mena de fets històrics molt guapos per afegir la novel·la. Llavors, ve a ser una mica Cuba. Molt bé. Bueno, ja veieu que pinta molt bé la novel·la? Pinta molt bé, és molt guai. Ai, l'Aniol Florença està fatal del cap. I aquesta història... No, com se t'acudeix, aquesta història, no? Vull dir... Perquè també hi ha crítica geopolítica... No facis aquesta cara d'ensumar merda. No. Que va molt guai, la crítica geopolítica. No, que barreges coses divertides, no? Bueno, no és gaire divertida, Realment, la premissa sí que és curiosa, però llavors te n'adones que, per començar, la Sara fa 5 dies que va ser mare, té 21 anys, és culpable d'un crim que no ha comès, convertida en un mosquit, té 7 dies de vida. Qualsevol és feliç al costat d'aquesta història, Té 7 dies de vida, que és el que dura l'esperança de vida dels mosquits, per intentar demostrar la seva innocència. Quina angoixa aquest compte enrere, no? És molt angoixant, la novel·la. La novel·la et deixa una angoixa al cos bastant tètrica. Clar, però d'aquesta manera és el que et fa enganxar-te, entenc, que és el que et fa llegir. Jo t'he de dir que em van venir ganes de llegir més. I el que em deies fa un moment fora d'antena, sinó que si ens ha agradat Midsommar, que és una pel·lícula així de suspens, també intriga... Una mica... Bueno, bàsicament, el que jo deia en Midsommar és una pel·li que és de terror de dia, vull dir que no, és una pel·li que està inspirada en el Midsommar suec i tal, que és de terror. Hi ha una primera escena, la gent que l'haurà vist recordarà, hi ha una primera escena que et condiciona la resta de la pel·li. Vale? I quan tu acabes la pel·lícula dius, ostres, m'hauria agradat tornar a veure la pel·li sense saber res. Llavors, quan tu acabes aquesta novel·la, dius, ostres, el viatge ha sigut tan guai que ha valgut la pena, però m'ha deixat un sabor al cos molt estrany. Llavors, vaig voler crear aquesta atmosfera. Per cert, que abans no has acabat d'explicar com se't va acudir la història. Vale, la història se'm va acudir perquè vaig pensar, un dia vaig descobrir que els mosquits que ens piquen són femella, són mares mosquit que ens piquen per alimentar les cries. Per tant, són mosquit innocents. I aquí vaig dir, vaig apuntar una història sobre això, i llavors se me'n va anar la flapa. O sigui, estem donant sang a mares. A nadons mosquit. Estàs matant mares. Ai! Ai, ara mai m'he matat un mosquit. És que els mosquits mascles no piquen. I com portes haver acabat la novel·la, també? Perquè, clar, viure-ho tan intensament i que de cop s'acabi, no la trobes a faltar? Gens. No. Perquè era una tortura. És que escriure és molt dur. Ara toca vendre llibres, Sí. La innocència dels mosquits ja és a la venda a totes les llibreries, no? Sí. I en regalarem una ara, Mira, què dius? Sí, ara regalarem un exemplar de la innocència dels mosquits. El sorteig va per WhatsApp, 608 717141, 608 717141, i com que els mosquits formen part del grup d'animals més mortífers i odiats del planeta, una mica menys després d'aquest comentari que ha dit que són mares mosquit, el que heu de fer és que ens digueu quin personatge públic us cau especialment malament. Aniol, vull saber la teva opinió. Hi ha un personatge públic que quan el veus per la tele dius, hòstia, canvio de canal perquè no puc. Buah, n'hi ha molts. Ara, últimament, el jefe aquest de Globo, el paio aquest, tio, el pijo aquest de Globo, que ara jutjaran el criminal aquest, és que ho diu en general, ho diu... Presumpte criminal, perquè si no et pot presentar una demanda. Ho diu aquest tio. No sé si és el que ho diu més del món, però ara mateix està allà, Elon Musk està caient malament. A mi no especialment. Per ric, perquè dona suport a Donald Trump i per molt excèntric, el xaval aquest. Florentino Pérez, Amancio Ortega, Shakira, Pablo Motos, Gerard Piqué, Juan Carlos I, vull dir, digueu-nos, ara escoltarem una cançó que ha triat l'Aniol i durant la cançó envieu els missatges. Entre tots els missatges doncs regalarem un llibre, un exemplar de La innocència dels mosquits del nostre amic Aniol Florença, guionista i també exdirector de l'APM i també excol·laborador del Fricandó matiner de RAC 105. 608 717141. De seguida escoltem els vostres missatges i ara escoltarem la Ju amb una cançó que es diu Bandera Blanca, que dius que és un tema que tu has escoltat diverses vegades escrivint aquesta novel·la. Jo me l'he posat molt en bucle, aquest disc i alguna cançó que té nova. La Ju traurà disc ara el 25 d'octubre, si no tinc mal entès. Aquesta cançó és del 2018, anem molt enrere, però aquesta cançó m'ha acompanyat molt a l'escriptura i la Ju també, que trobo que és una compositora increïble. Com pots escriure i escoltar música? M'acompanya molt. A mi A m'encanta. mi se me n'aniria la flapa. No puc escoltar amb silenci i de fet em condiciona la manera que escric també, perquè em trasllada aquest mood, aquest sentiment, i la Ju ha aconseguit molt amb aquesta novel·la. Com sou els artistes, Som uns pedants. Realment, els artistes, la mare que us va matricular tots.
recorda el que som, ens retorna el que fem. Volem ser capaços d'entendre'ns, però no ens escoltem. Encara no hem despertat, ni hem trobat la clau per mostrar-nos tal i com som, sense por ser ofegats. I en el cel, banderes blanques que van onejar. I les terres ni teves ni meves, s'acaba el combat. Obrint els ulls despertem en un món on res no està clar. Despertem en un món on emocions, devocions queden preses perquè ens fan callar. I així podem avançar, unir les nostres veus per lluitar contra totes les guerres i tant foc creuat. I en el cel banderes blanques van onejant. I les terres ni teves ni meves, s'acaba el combat. Res justifica tota la injustícia que pots suportar. Només els més forts sobreviuen per no renunciar. Quan la misèria es perdrà i podrem conviure en pau, sota terra les armes de guerra volem enterrar. I les terres ni teves ni meves, s'acaba el combat. Què és el que més t'agrada d'aquesta cançó de la que es diu Bandera Blanca? No ho sé, és una cançó que defensa molt la terra, defensa molt la fi dels conflictes, pot ser una mica hippie la cançó, però la novel·la és bastant hippie, la meva novel·la també, és molt ecologista també. Llavors hem anat molt a la part amb aquest estil, i hi ha un moment, hi ha uns capítols on es parla molt de la mort humana a la novel·la i de la mort de la natura, perquè passen coses, i hòstia, té un punt de profunditat i té un punt que està molt bé i que em trasllada això. Niol Florença, que ens ha vingut a presentar, és un gran amic del programa, ja sabeu que aquí al Matí Cuina ens agrada fer família, sí. Llavors com a amic personal i també com a gran autor novel·lista, avui ve a presentar La innocència dels mosquits, la seva obra magna, diu ell mateix. Sí. I avui, clar, com que dèiem que el mosquit és un insecte, és un dels animals més mortífers del planeta, em sembla que és el número 1, el que mata més gent del món. Sí. I també és bastant odiat perquè la gent tendeix a rebentar-los contra la paret, perquè, clar, les picades són molestes. No? Sí, I el so, aquest so, jo el so del mosquit no el suporto. Vull dir, ja si el tinc aquí. Aquest d'aquí a l'orella, Fa ràbia, És allò que dius... Totalment, 100%. Sortegem una novel·la entre tots els missatges que ens heu enviat al llarg d'aquesta cançó de la que es diu Bandera Blanca, explicant-nos quin és el personatge públic que odieu més. Ja heu fet el sorteig, tu tria'm en un i després regalem una novel·la, Va, som-hi, bon dia. Jo no puc amb la Letícia Sabater. És com... saps quan veus un accident i et quedes a mirar-lo, però en veritat no és desagradable? Pues és això, és com no canvio de canal perquè a veure què fa aquesta paia, però a la vegada és com, és que no m'agrada gens. És boníssim, això, No n'hi ha per odiar-la. No n'hi ha per tant. És que a mi em genera com una mica... Entre vergonya... Jo l'estimo. Entre compassió i vergonya aliena. Es fa estimar. Jo l'abraçaria. Jo també. Clar, però és que tu ets de la factoria APM, Vull dir que també els friquis us agraden, que és un espectacle. Va, aviam, que hi ha molts missatges, Aniol, hi ha molta gent que vol llegir. Bon dia, sóc la Carme. Jo no puc amb la Isabel Díaz Ayuso. Hòstia, ojo. A veure si em toca el llibre, que em fa il·lusió. Gràcies. Se la veu vanitosa. Que se la veu vanitosa, se la veu una mica... Sí, home, no, supremacista... És com un Darth Vader, és dolent de pel·lícula. És villano que podria ser carismàtica, però... Ojo, jo t'he de reconèixer, però, que no és impopular, l'opinió, però a mi em posa una mica la Isabel Díaz. Hi ha molta gent, suposo, pel punt aquest de villano. Sí, també aquesta cosa de l'eròtica del poder, no? La teoria aquesta, i que és guapeta. 608 71741. Doncs a mi m'encanten els mosquits perquè sempre piquen a la meva dona. A veure si tinc sort en el sorteig. Mira. Bon dia. Tu que has estudiat els mosquits, saps per què piquen més a uns que els altres o no? Per la temperatura corporal i pel diòxid emès. Allò que diuen de la sang si és dolça, no tant. No tant. Jo recomanaria... El diòxid, o sigui, si respiro més fort venen a mi, no? O si respires amb més calor, també és molt capritxós, perquè abans em picaven molt a mi i ara que tinc una filla la piquen a ella. Llavors és el millor repel·lent és tenir un nadó.
Molt bé, doncs m'hi vaig a posar aquesta tarda. Hola, bon dia. No soporto el Juan del Val, basura aquí. El cunyau. Que surt a vegades a l'Hormiguero i tal. Però, hòstia, és que no puc, és impossible. Bueno, felicitats per al programa. Juan del Mal, Moltíssimes gràcies. Escolta'm, ho estava dient ara, vull dir... Tinc la sensació que la gent no està desconnectant de RAC 105 malgrat que estem parlant de llibres. Home, és que, Ernest, a la gent li agrada llegir. És que també és molt de com parles de llibre, qui parla de llibres. És que al final, vull dir, no cal que sigui tot una tertúlia de la 2, saps què et vull dir? La innocència dels mosquits. Va, un missatge més i el guanyador. Hola, bon dia. Bon dia. Persona que em cau malament, i em sap greu, perquè és català i sé que hi ha molta gent que els hi cau bé, però és que jo no puc amb ell. És en Marc Giró. Mira, no ho sé, no puc. És que quan surt aquest home a mi em surt una granissa a tot el cos impressionant. Vinga, gràcies. M'agradaria molt llegir aquest llibre, perquè me n'heu fet venir ganes. Vull dir que si no em toca, la que surti a la venda me'l compraré. Ostres. Expliquem això un segon, Aniol, si et sembla, per la gent que no li toqui. El llibre com el podem aconseguir? Perquè ens preguntaven si per e-book o... El llibre està a totes les llibreries. Si no hi és a la teva llibreria de confiança, perquè el que sigui la distribució no ha arribat, es pot demanar, es pot encarregar i es pot comprar també per internet a la pàgina web de l'editorial Cronos, que és l'editorial que publica això. És una editorial petitona especialitzada en ciència-ficció i fantasia i gèneres catalans. Per tant, simplement hauríem d'anar a això, a la llibreria, i dir La innocència dels mosquits, d'Aniol Florença. Sí, i ja està, i a gozar-lo. I si no, també... I si ja tenen l'ordinador aquell, ja ho troben, Sí, ja ho troben. I a m'ebook pot ser que arribi en algun moment o altre, però de moment estem tirant pel format llibre. I, doncs mira, aquest oient, afortunat, s'emporta un exemplar de La innocència dels mosquits. Fantàstic. Sens dubte alguna, el personatge més fastigós de la Terra és José María Aznar. No el suporto i... Sí, és un imbècil. És un imbècil. Com un mosquit amb una pala ben grossa a la cara i com va, vinga, un altre. Adéu. És que només d'aquella manera... Ja fa una mica mosquit, ¿Quién me va a decir a mí cuántas copas de vino me tengo que beber? La millor imitació que he vist d'Aznar, He tancat els ulls i dic, Aznar, a l'estudi? Per això hi ha 2 imitadors treballant al matí, perquè jo no me'n surto. Escolta, Aniol Florença, moltes gràcies per venir a presentar La innocència dels mosquits. A veure, pels de Terrassa i Barcelona, avui hi ha presentació de La innocència dels mosquits a Terrassa. Sí, llibreria Temerària. Lloc i hora? A les 7. Bueno, el lloc ja l'has dit, llibreria Temerària. Sí, a la Temerària a les 7. I demà a Barcelona. I demà a Barcelona, a la Carbonera del Poble Sec, a les 12, vermut literari. Vermut i tal, farem algun joc, farem les risses màximes. Recordeu que és la 4ª novel·la de l'Aniol Florença, també té altres 3 títols, Kentucky, L'últim esmolet i El lladruc de les estrelles. Molta sort i que ho petis, tio. Moltes gràcies, Ernest. T'estimem.